L'Institut Roquetes i el Col·legi de Primària Mestre Marcelí Domingo, com a escoles verdes que són, van celebrar conjuntament el passat 22 de març el Dia Mundial de l'Aigua. Durant el matí, els alumnes dels dos centres es van reunir amb grups per realitzar tallers en llocs diferents de Roquetes. Els alumnes d'educació infantil es van agrupar amb els de quart d'ESO per fer un taller de pintures amb aigua al pati de l'institut. Els de cicle inicial, juntament amb els de tercer d'ESO, van practicar jocs relacionats amb aigua als patis del centre cívic. Així ho explicava la directora de l'escola Mestre Marcelí Domingo, Marta Capera. Bueno, estem aquí perquè avui és el Dia Mundial de l'Aigua i hem fet un acte conjunt entre l'Institut de Roquetes i nosaltres, l'escola Mestre Marcelí Domingo. Les dues escoles som escoles verdes i els comitès ambientals de cada escola doncs vam pensar que avui seria un dia molt bonic per a celebrar. Ens hem estat, bueno, hem intercanviat entre alumnes d'institut i alumnes de l'escola, han jugat, en aquest cas els de cicle inicial, a terra, mar i aire, i després doncs, hem practicat l'onada. I ara anem cap a l'institut, que ens rebrà l'orquestra Stop i també cantaran les corals i farem un acte conjunt. Els de cicle mitjà van treballar amb els de segons d'ESO, expressió corporal també relacionada amb fenòmens aquàtics al nou camp de gespa artificial. Ens han desplaçat de l'institut aquí al camp de futbol de Roquetes a fer una activitat sobre que avui és el Dia Mundial de l'Aigua. I aquí estem tots els monitors que han fet possible l'equip per a organitzar tot això. I jo, per exemple, el meu grup han fet l'expressió corporal. I consistia en imitar com cau una pilota al llac i coses així. Després també hem assajat uns 15 minuts una petita onada que després la farem allà a l'institut, que la farem en 900 o 800 persones per assajar-la una mica en petit i després la farem en gran. Pues nosaltres també hem fet l'expressió corporal i quan hem acabat hem decidit un joc entre tots, que era fer una rotllana entre tots, tots els que érem al grup. Hem sortit un per un a dir el nostre nom, que era el que ens agradava, i el curs que fem. I ara pues, practicarem una onada gegant per a després fer-la a l'institut. Anem-hi, fem l'última prova. Sí. Va, estirar a baix tot, res. Finalment, el grup format pel cicle superior, amb els de primer d'ESO, van anar al pavelló a regar unes plantes i arbres que ells mateixos havien plantat. També van escriure uns desitjos que van penjar als arbres. En acabar els diferents tallers, es van reunir tots els alumnes i també alguns familiars al pati de l'institut. Allí, el membre del Comitè Verd de l'Institut Roquetes, Raúl Curto, ens explicava la resta d'actes programats per celebrar el Dia Mundial de l'Aigua. I ara aquí farem un acte de cloenda, tots junts. Serem més de 800 alumnes, uns 900. Se tracta de que s'assentin tots, tenen un lloc, unes files. A cada fila hi han mesclats alumnes de primària i secundària. I aquí farem una onada gegant. En teoria haurien de vindre tots vestits de blau, la majoria hi venen, com podeu veure. I es tractarà de que la primera fila s'aixeque tots junts i criden. Llavors la segona, la tercera, quan arriba la ola detrás de tot del pati, tindrà que rebotar i tornar-se'n al començament. En acabat hi haurà unes lectures, hi haurà com un manifest sobre l'aigua, lectures de cançons, estarà la lectura de Joan Rovira, de Lo meu riu, i hi ha tres lectures. Hi haurà una actuació de l'orquestra Stop, de l'institut, que tocaran unes quantes peces, i el final de l'acte de cloenda serà una cantada de jotes, Jota de l'Ebre, i ballada de jotes. Començaran a ballar uns mestres que en saben, fent diguéssim, actuació, i a partir d'allí, qui sàpiga ballar jotes, se pot anar afegint i pot fer ballada de jotes al final. A mi que això és l'acte. Quan això durarà fins a les 12:30, i a partir de les 12:30, primària ja acaba el seu horari de matí, per tant, se n'aniran, i secundària, doncs, mos queden 2 hores de classe, que haurem de fer classe fins a les 3:45. Benvinguts tothom a la festa del Dia Mundial de l'Aigua. Sisplau, aneu seguint els llocs indicats per a cada curs. Els monitors de l'Escola Verda us aniran indicant la llargada de les files que heu de fer. Benvinguts i gaudiu de la festa. Abans de començar, farem un assaig de l'onada gegant.
Recordeu que heu d'estar en silenci fins que us arribi l'onada i només heu de fer un crit ben fort el moment en què us aixequeu. Els monitors us indicaran en gestos en quin moment s'ha d'aixecar cada fila. Recordeu que quan arribi al final, l'onada ha de tornar cap a l'escenari i, per tant, us heu de tornar a aixecar per segona vegada i tornar a fer el crit. Anem a veure com surt. L'orquestra Stop ens indicarà la sortida de l'onada. Bueno, ho hem de millorar, eh? Quan fem l'actuació final. Sabíeu que quan els americans estaven conquerint les terres de l'oest pels vols del 1850, el president dels Estats Units va enviar una carta al cap dels indis Seattle per comprar-los les seves terres i així poder evitar morts? Sí, això va passar. I sabeu què li va contestar el cap dels indis? Escolteu atentament la resposta. Els indis, salvatges i per civilitzar, sabien molt més d'ecologia que els propis blancs. ¿Com se puede comprar o vender el cielo o el calor de la tierra? Esa es para nosotros una idea extraña. Por esto, cuando el gran jefe blanco en Washington manda decir que desea comprar nuestra tierra, pide mucho de nosotros. El gran jefe blanco dice que nos reservará un lugar donde podamos vivir satisfechos. Él será nuestro padre y nosotros seremos sus hijos. Por lo tanto, nosotros vamos a considerar su oferta de comprar nuestra tierra. Pero eso no será fácil. Esta tierra es sagrada para nosotros. Este agua brillante que se escurre por los riachuelos y corre por los ríos no es apenas agua, sino la sangre de nuestros antepasados. Si les vendemos la tierra, ustedes deberán recordar que ella es sagrada y deberán enseñar a sus niños que lo es sagrada y que cada reflejo sobre las aguas limpias de los lagos hablan de acontecimientos y recuerdos de la vida de mi pueblo. El murmullo de los ríos es la voz de mis antepasados. Los ríos son nuestros hermanos, sacian nuestra sed. Los ríos cargan nuestras canoas y alimentan a nuestros niños. Si les vendemos nuestras tierras, ustedes deben recordar y enseñar a sus hijos que los ríos son nuestros hermanos y los suyos también. Por lo tanto, ustedes deberán dar a los ríos la bondad que le dedicarían a cualquier hermano. Sabemos que el hombre blanco no comprende nuestras costumbres. Yo no lo entiendo, pero nuestras costumbres son diferentes de las suyas. Tal vez sea porque soy un salvaje y no comprendo. I ara, abans de començar l'actuació final, farem l'onada definitiva, a veure si la podem millorar. Recordeu que heu d'estar en silenci fins que us arribi l'onada i només heu de fer un crit ben fort al moment que us aixequeu. Els monitors us indicaran en gestos en quin moment s'ha d'aixecar cada fila. Recordeu que quan arribi al final, l'onada ha de tornar cap a l'escenari i, per tant, us heu de tornar a aixecar per segona vegada i tornar a fer el crit. Anem a veure si millorem l'assaig d'abans. L'orquestra Stop ens indicarà la sortida de l'onada. Ah!
Tal vez también pueda
Mary Jane.
Gràcies a tothom i en ordre cada un cap a casa seua. Bon dia a tothom.